Després dels aplaudiments, el 7 d'abril vam penjar llençols blancs a molts balcons i finestres de les nostres cases. Aquell dia vam escampar solidaritat i no pas el virus. Moltes d'aquelles pancartes han seguit, dies després penjades en els balcons, en defensa del dret a la salut i de la sanitat pública. D'una salut per totes. Nosaltres, avui, també hi serem, en defensa de la sanitat pública. Marea Blanca de Catalunya.